finalitzen les obres del carrer Barraquer. Després de 3 mesos de treballs, el carrer ha tornat a la normalitat i s'ha reobert al trànsit amb els sentits de circulació habituals. Les obres de pacificació i millora que van començar a mitjans del mes de juliol i que s'han finalitzat dins del termini establert representen la continuïtat del projecte de transformació urbana del centre de la vila, que va començar l'any 2013 amb la reforma del carrer Rafael Casanova. L'actuació ha suposat una inversió propera als 200.000 euros i ha consistit en la construcció d'una plataforma única que uneix i iguala el carrer amb el passeig del Terraplè. Amb això, s'ha afavorit la circulació dels vehicles alhora que s'ha donat continuïtat al passeig a peu. La prioritat era arreglar el carrer Doctor Barraquer, que presentava una sèrie de bonys que dificultaven la circulació. Però també s'ha pensat en el futur i s'ha habilitat la via per poder instaurar, si és necessari, la doble direcció en la circulació dels vehicles. De moment, l'amplada s'ha aprofitat per mantenir les places d'aparcament al centre de la vila. Sigui com sigui, des de l'Ajuntament es mostren satisfets amb el resultat. Tothom ha vist com ha quedat el carrer Doctor Barraquer, que ha quedat molt i molt bé. Hem netejat les alçades, tot ara podem veure el cel, podem veure com estan les façanes. Per tant, bueno, hem fet aquesta revisió del carrer, aquesta nova reforma que ha quedat, crec, molt bé i que és del gust de molta gent de Molins de Rei. Des de l'Ajuntament també asseguren que la reforma del carrer Doctor Barraquer ha estat una mena de prova i que si acaba agradant a la població, la intenció és replicar-ho en Miquel Tort, Rubiós i fins i tot en Pi Maragall. La reforma, però, no només ha estat estètica i a nivell de superfície, sinó que s'ha aprofitat per arreglar tot allò que hi ha sota l'asfalt. S'ha canviat l'escòria siderúrgica, que era la que provocava els bonys al carrer. S'ha sanejat el clavegram i s'han passat els tubs per intentar soterrar. En el futur, algunes vies de telefonia i electricitat que actualment venen per aeri. I és que un dels objectius del govern és començar a plantejar l'eliminació del cablejat aeri actual. Perquè ara abans no ho veiem, però ara sí que ho veiem, i veiem un Doctor Barraquer on la part aèria doncs està, podem dir, entre cometes, molt contaminada per aquests cables que visualment doncs no agraden. I aquest seria un pas a futur que ens hauríem de plantejar, però aquesta obra ha permès passar ja aquests tubs per sota terra, que si algun dia volguéssim o tinguéssim l'oportunitat d'eliminar els cables aeris, ho podríem traspassar per sota terra i connectar-ho a les diferents cables. El que encara no s'ha fet és la instal·lació de l'arbrat i altres elements urbans com les papereres, cosa que es començarà a instaurar a partir del mes de novembre. En aquest sentit, Ramon Sánchez, regidor d'Obres, ha recordat la importància del civisme a l'hora de conservar totes les millores. Farem una campanya de civisme per tal de que els nostres carrers, que en definitiva són diners de tots i que netejar-los i fer activitats suplementàries doncs costen molt diners, doncs incidir en que hi hagi una part de civisme important per part de la gent per tal de que el nostre carrer i aquest carrer que ha quedat tan maco doncs continuï. El mateix regidor ha assegurat que l'Ajuntament ficarà tots els recursos i esforços necessaris per la conservació i millora de la vila, però que al final els carrers són de la gent i és el poble el que els ha de mantenir nets.